tarda. Avui entrevistem a Josep Palau. Josep és estudiant de Comunicació Audiovisual de la Universitat Autònoma de Barcelona. Combina els seus estudis com a presentador del programa Tags de TV3. Bona tarda, Josep. Bona tarda, Maja. Bé, explica'm una miqueta el programa de Tags. Tags és un programa, és un magazín juvenil del canal Super 3 de Televisió de Catalunya. És un programa que està dirigit a un target aproximadament entre els 8 i els 14 anys, un target de preadolescents, i el que vol ser és un contingut de tot allò que interessa en aquesta edat, des de música, videojocs, moda, tot el que pugui interessar en l'univers preadolescent. Aquest programa va sorgir perquè veiem que el món preadolescent, aquest target d'edat, no tenia continguts propis, no tenia un format televisiu per ell, i es trobava com orfe entre dos espais, entre l'espai del Super 3, que era per més nens i que per tant ja no consumien, i l'espai del 3XL i del món ja adult, que també els quedava una mica més enllà. Llavors el Tags vol ser això, un contenidor de contingut per preadolescents. A través de gags, de música, de coreografies, de tot plegat. Un espai amè en què portem contingut a món preadolescent. I tu, com a presentador d'aquest programa, et sents responsable de l'educació dels nens com a espectadors? Dit així queda una mica bèstia, però el que sí que està clar és que el canal Super 3 és part de Televisió de Catalunya i per tant és un servei públic, és un servei de tots, són els mitjans públics que són de tots i per tant sí que tenim una funció pública aquí. Nosaltres no podem parlar sobretot, ja no del que vulguem, sinó de qualsevol manera. Tenim una funció a fer i tenim, per tant, una manera de prosseguir a l'hora de parlar, sobretot en aquesta edat, entre els infants i els preadolescents. Tenim uns codis a seguir. Per exemple, en el Super 3, en tot el que és l'espai web del Super 3 i per tant del Tags, no pots accedir-hi si no tens el número de Super i estàs loguejat. Això és per protegir un espai per la infància. És un espai que tots els que formem part del canal Super 3 cuidem molt perquè els pares puguin estar totalment tranquils quan el seu fill consumeix tant la televisió com tots els continguts web del Super 3. I és com innovador aquest format de programa? Bé, més que innovador el format en si, que no deixa de ser un magazín, que sí que té innovador que no el conduïm a través de simples presentadors, sinó que ho fem a través de gags o d'esquetxos que passen amb històries. Més que innovador en aquest sentit de format, és innovador en el sentit de que fins ara, és el que et comentava, fins ara a Televisió de Catalunya, però és que tampoc a la televisió espanyola hi havia un format, un contingut televisiu propi pels preadolescents. I aquest programa de contingut català, perquè clar, és un programa del canal Super 3 i per tant de TV3, de contingut català, què en feu? Nosaltres donem molta importància a tot el que és el món català, l'espai mediàtic català, no només perquè siguem TV3, sinó perquè com que som un programa de cultura, de música, de videojocs, de pel·lícules, etc., nosaltres li donem molta importància a això. Què vol dir? Nosaltres també som prescriptors de la música o del cinema que veuen els nostres espectadors i per tant, en quant a música, no només perquè a nosaltres ens interessa, que també creiem que som transmissors de la nova música en català que genera. Per posar un exemple, hi ha un grup que es diu Amélie, que ara ho peta molt a totes les ràdios, etc. Però la primera entrevista que van tenir o la primera vegada que es va parlar d'ells en televisió va ser el Tags. El Tags va ser un dels que va descobrir els Amélie, va ser un dels que va descobrir els Teràpia de Xoc abans que es fessin famosos amb les cançons de Polseres Vermelles. Nosaltres som propulsors, no només transmissors, sinó també volem ser propulsors, descobridors de la música i de la cultura catalana. I per tant, bé, no sortint al tema, però què en penses que s'hagi tancat el canal 9 del país, de la Comunitat Valenciana? És com tallar una miqueta la cultura que hi ha a València, no? Sí, ara jo aquí et parlo totalment com a jo a nivell personal, però el que és evident és que no és perquè sí que s'hagin tallat i que s'hagi executat Ràdio i Televisió Valenciana. El que ha de quedar clar jo crec és que això no és un tancament econòmic, no es fa perquè no s'hi pot fer res més, és una execució política de la ràdio i de la televisió valencianes. S'està encarregant una cultura. El Partit Popular té una política a seguir, que porta molts anys seguint-la, des de sempre que ha estat en el govern del País Valencià, la Generalitat del País Valencià, i això té una línia clara, que és carregar-se la cultura catalana. Ja ho ha fet des del primer moment, ho segueix fent quan diu que el català i el valencià són llengües diferents i que tenen orígens diferents i que no són la mateixa llengua. De fet,
Casualment jo puc parlar perfectament en valencià o jo podia veure Canal 9. Ho ha fet quan ha prohibit l'emissió dels continguts de TV3 o del canal Super 3 al País Valencià, tancant els repetidors que havien posat entitats privades, i ho fa ara que tanca Ràdio i Televisió Valenciana. No ho fa per motius econòmics, sinó que ho fa per motius polítics. I això és carregar-se una cultura, perquè ara al País Valencià els valencians no tenen un espai mediàtic, no poden consumir televisió en el seu idioma propi, és a dir, en el valencià. Evidentment que el castellà també és el seu idioma, però no ho poden fer en el valencià. Per exemple, a València ciutat ara hi ha aproximadament uns 70 canals de televisió, doncs no n'hi ha cap, ni un, que sigui en català. I això passa perquè no hi hagi una demanda de mercat, sinó passa perquè el Partit Popular s'ha carregat aquest mercat que constituïen TV3 i Canal 9. I aquest tema amb TV3 com ho relacionaria? Jo crec que TV3 no està qüestionada en cap moment, tant ni a nivell polític, que sí que hi ha partits com Ciudadanos o com el Partit Popular que el qüestionen, no? Però no crec que això suposi ni a nivell de la societat ni a nivell polític una majoria. Jo crec que hi ha un ampli consens a tota Catalunya, a la societat i també a nivell parlamentari, de que TV3 és necessària, funciona molt correctament, i no és això, sinó que és líder. Fa 17 mesos que és líder, 17 mesos seguits que és líder, qualitativament i quantitativament, perquè també els espectadors diuen que és la televisió que té més nivell ara mateix. Jo crec que TV3 està fora de qualsevol dubte. Segurament s'hauran de repensar maneres de funcionar perquè la crisi ens fa que ho haguem de repensar tot, i per això els treballadors fa anys que ens estem apretant el cinturó, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha hagut moltes retallades a TV3, que a vegades sembla que TV3 estigui aliena a tot això. Hi ha hagut moltes retallades a TV3, però no crec que hi hagi cap mena de dubte que TV3 és una eina necessària, normal, d'un país normal, perquè tot país normal té els seus mitjans públics. I seguint amb el tema de la cultura catalana i tal, tu també participes com a jove en un àmbit de jove d'Òmnium Badalona, no? Sí, soc membre d'un membre actiu de l'àmbit jove d'Òmnium Cultural a Badalona, i també moc iniciatives a nivell nacional de joves d'Òmnium. Farà 3 anys que vaig començar a participar aquí perquè hi tenia amics que col·laboraven i em demanaven col·laboracions puntuals, i després vaig arribar a la conclusió que era un espai interessant on promoure la cultura catalana, on promoure la llengua catalana i on promoure els valors democràtics del dret a decidir d'un país el seu propi futur. I per això vaig començar a formar part d'Òmnium i segueixo formant part d'Òmnium ara. I des de l'àmbit jove, com feu per promoure aquesta cultura i aquesta llengua catalana? El que està clar és que Badalona l'hem de veure des d'un punt de vista clar, i és que Badalona és la tercera ciutat de Catalunya a nivell de població, i com a tal, i per ser una de les ciutats més importants de l'àrea metropolitana, Badalona té un alt índex d'immigració, no només d'immigració de la nova immigració, sinó de la immigració dels anys 50, dels anys 60, dels anys 70, i per tant té un alt índex de població castellanoparlant. Que això no estic dient en cap moment que sigui dolent, sinó que això té unes maneres de funcionar diferents, i que per tant com a Òmnium es fa treballar d'una manera diferent, com segurament es treballarà a la Plana de Vic o es treballarà a Ripoll, i això és evident. Nosaltres treballem sobre uns pilars fonamentals. Per una banda la cohesió, que és que el català creiem que ha de ser i és la llengua d'ús social, la llengua de trobada en què ens trobem tots, en què es trobi una persona que acaba d'arribar del seu país, una persona d'origen andalús, un català, tots ens trobem, aquest és el nostre punt de trobada. El català és la llengua comuna, la llengua de trobada. I això ho fem des de la cohesió, per tant des del respecte màxim als orígens de cadascú, nosaltres amb això no ens hi fiquem, però també des de la normalització, des de la importància de la immersió lingüística, perquè sense immersió lingüística no podem aconseguir que tota la població entengui i parli el català, parli l'idioma del país, i jo crec que està clar que això és un model d'èxit. El fet que a Badalona hi hagi un alt índex de població jove que entengui el català, o que població immigrada actual o d'anys enrere, o que fins i tot tu, per exemple, ara mateix m'estiguis podent fer l'entrevista en català i sigui el més normal del món, això és producte de la immersió lingüística i de la importància del català com a llengua de trobada. I per tant, doncs d'Òmnium intenta que aquesta llengua no es perdi, que se segueixi parlant als carrers. Sí, però a veure, dir-ho així sembla que sigui una cosa alarmista. Primer deixar clar que des d'Òmnium en cap cas imposem la llengua. Nosaltres senzillament el que volem és que la llengua sigui coneguda i sigui una llengua viva i que per tant la gent la conegui. Després tu fes servir a casa la que vulguis, això nosaltres aquí no juguem, senzillament és com a llengua d'ús, de trobada.
I per altra banda, el català no està morta, ni està en una mala situació, ni res per l'estil. De fet, els últims estudis que acaben de sortir del Departament de Política Lingüística, el català a Catalunya, al Principat de Catalunya. I per així saber què feu més en l'àmbit jove, quin seria el pròxim acte que organitzeu per veure el català? Doncs ara mateix estem acabant de muntar el Badacanta, que és un karaoke que és la tercera edició que fem, és un karaoke que és totalment en català, que el fem en col·laboració amb els eixos comercials i el petit comerç de la ciutat, que el fem aquest any per primer cop al Passeig de la Salut, que la Salut és un dels barris de la ciutat en què hi ha un alt índex de població castellanoparlant, i també el fem al barri del Centre, que és un dels barris on hi ha un alt índex de població catalanoparlant. I aquesta és la base del projecte d'Òmnium, la cohesió entre tota la societat catalana i el punt de trobada. És un karaoke que és la tercera edició que fem, que va tenir molt èxit a la primera i a la segona i que per tant ara el tornem a fer movent-lo també a la Salut, i creiem que és un projecte molt interessant i que la gent la manera de portar el català de forma lúdica. El català és també un idioma que pot ser totalment d'oci, que no té per què ser un idioma acadèmic. Bé, doncs moltes gràcies, Josep. A vosaltres. Ha estat un plaer tenir-te aquí en el Codi Obert i esperem que tornis un altre dia. I tant, com vulgueu. Bé, moltes gràcies i fins un altre.